Vinga, si sou amants de la gastronomia, la següent connexió us pot interessar. Durant tot el cap de setmana, el Pla de la Catedral hi ha instal·lat el Mercat de Mercats i allà hi ha molts productes per tastar. El primer que tenim ara entre mans és la mongeta del Carall. Us ho deia, la mongeta del Carall, la mongeta del Carall. Jo no sé la diferència, tinc l'expert en mongetes, l'Òscar Pardo, del col·lectiu Cuina Bo. A veure, què té aquesta mongeta que no tinguin les altres? Primer, moltíssimes propietats. Pot ser un substitutiu per la carn. És una mongeta molt fina, molt suau i molt agraïda. Una cocció molt ràpida i molt agradable. I escolta'm, Òscar, té temporada la mongeta? Perquè l'altre dia vam poder veure la mongeta del ganxet. Ara mateix, si haguéssim de dir la temporada de la mongeta del Carall, quina és? Bueno, ara comencem a tindre la mongeta a la Tavella. Vull dir que per mi sempre la mongeta la prefereixo fresca. El secat és un mètode de conservació i ara podríem començar a parlar que estem en el temps de la mongeta. Estem en plena temporada i a part d'això, aquesta imagino que me l'has preparat és bullida, tal qual, Sí, bullida amb herbes de caldo, amb el porro, l'àpid, la pastanaga, tal qual. Però veig aquí que ens has preparat uns fantàstics plats. A veure, explica'm-els una mica. Bueno, hem fet 3 tapes amb 3 varietats. Hem utilitzat la genoll de Crist, una mongeta mantecosa que es pot menjar amb amanides. També és temporada ara? Sí, bueno, li queda potser una miqueta més, però sí, quan parlem de la mongeta agrupem normalment en una temporada. Tenim li diem un paisatge de tardor amb uns bolets de temporada, uns germinats i uns fils de la massa que hem fet de la mongeta de genoll de Crist. És que això et volia demanar, perquè, atenció, ara us ensenyaré una cosa. Clar, jo quan l'Òscar ha vingut aquí i m'ha ensenyat això, digueu-me per desconeixement, però jo li he dit, això és una pilota. Clar, a veure, no sé vosaltres quina aparença en teniu, però què és això? És una pilota de mongetes de genoll de Crist. I què porta? Les hem bullides, les hem ben escorregudes i hem fet una massa, com quan juguem a les sorretes, que sempre és molt divertit, i l'hem deixat assecar una miqueta, ben filmada, ben prensada i que assequés una miqueta. I ha quedat, una textura com una pilota de carn. I escolta, això si jo faig... Perquè això, clar, és una idea pels nostres espectadors, que puguin fer també una pilota de mongeta, però això la podríem tirar al caldo com una pilota normal de carn? Sí, si la posem a la final la tindrem més sencera i si no serà fantàstic perquè ens lligarà el caldo. I ara vull que em presentis els altres plats, que escolta'm, tenen aquí una aparença també espectacular. Què tenim aquí? Aquí tenim una mongeta del Carall, que és una mongeta fantàstica per als peixos, per guisar. Hem fet un sofregit molt tradicional a foc molt lent de ceba i tomàquet. Hem saltejat amb una miqueta de caldo de peix, l'hem saltejada, hem fet unes cintes amb uns calamars de potera, sempre de costa. Producte de proximitat també? Sempre producte. Podríem dir que és un agermanament entre el Vallès i el Maresme. Fantàstic, territori i producte. Aquest d'aquí? Això tenim un sortit de botifarres ecològiques, de granja ecològica, i hem fet un alioli amb la mongeta renega, encara que la mongeta renega té moltíssimes alternatives, inclús amb postres, amb caldos, amanides. És a part que és molt fructuosa, és una mongeta molt abundant i, aquesta té uns 60 anys, aquesta llavor d'aquesta mata. Perquè la mongeta del Carall és una varietat recuperada, de la zona del Vallès. Sí, tenim les 3 mongetes, són 3 varietats recuperades. La mongeta renega és de Riells, aquesta és d'una senyora de Lliçà, i la genoll de Crist és de Gerard Piñero, que és un nano, que és un agricultor que té una petita terra a prop de Caldes de Montbui. I escolta'm, el temps aquest any com li està anant a la mongeta? Força millor que en el bolet. Déu-n'hi-do, perquè el bolet, amb la humitat... Sí, però tanta aigua no ens hi ha fet bé, no? La mongeta, de moment, va sortint força bé. Sí que quan parlem de varietats antigues, evidentment, la seva producció sempre és bastant més limitada, però, a poc a poc ho aconseguirem. És una feina que hem de fer durant molt de temps, no? Doncs escolta'm, Òscar, ja ens has portat aquí tota la varietat, aquest estol de mongetes. Molta sort en aquest mercat de mercats. També el fòrum gastronòmic, que crec que ens hi veurem, També hi serem allà, sí. Serem allà, companys el dimarts, jo el dijous, i farem una interpretació de la renega dolça, que penso que serà força divertit. Fantàstic. Doncs ja veieu, ara aquí, deixem aquí la mongeta i ens n'anem pitant amb el benvingut a l'Iguer, que ens espera amb la tòfona. Molt bé, gràcies, Míriam.